Ara fa uns mesos a la campanya electoral ens varen comprometre a treballar per promoure la racionalització horària. Amb la recent reforma laboral que s'aprovava al Congrés dels Diputats fa uns dies, aconseguim incorporar un mandat explícit per a que la negociació col·lectiva es promogués la jornada continuada. El no continuar treballant de la manera que treballem en aquest país, amb horaris partits, no? Perquè ens sembla que és una manera d'introduir racionalització horària i conciliació de la vida familiar. I en aquest mateix sentit, la nostra companya, la Lourdes Sauró, acaba de proposar la creació d'una subcomissió parlamentària que analitzi aquesta qüestió, la qüestió de la racionalització horària, i presenti un paquet de propostes per tal de promoure-ho. Ens sembla que aquesta qüestió és essencial, que malgrat la crisi i els problemes més immediats als que hem de fer front, avui necessitem en aquest terreny avançar en la línia de la resta de països europeus. Horaris normals, horaris racionals, horaris que ens permetin treballar i tindre una vida familiar i